El món que gira i gira, les estacions que passen, sempre hi ha canvis a la vida. Trobar Déu en les coses tan petites i senzilles, un nou alè que et fa més lliure. Canvia la cara, regala un somriure, sigues tu el rostre de l'alegria. Fes que el canvi sigui la teva crida per capgirar la vida. Fes un canvi en el teu cor i respira. No estaràs sol, confia. Unim les mans, fem força, seguim construint la casa. Fraternitat és la resposta. Un gest petit comença el que pot ser un gran canvi. Ser diferents però no en l'essència. Canvia les passes i la mirada, sigues la llum, sigues l'albada. Fes que el canvi sigui la teva crida per capgirar la vida. Fes un canvi en el teu cor i respira. No estaràs sol, confia. Si mires al cel o si mires a terra, sempre valdrà la pena. Que et faci somiar i que et faci vibrar, que et mogui per dins i que et mogui per fora. Una nova vida. Fes que el canvi sigui la teva crida per capgirar la vida. Fes un canvi en el teu cor i respira. No estaràs sol, confia. Oh, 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 oh. No estaràs sol, confia. Oh, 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 oh. No estaràs sol, confia. Oh, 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 oh. No estaràs sol, confia. Oh, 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 oh. No estaràs sol, confia. Fes que el canvi sigui la teva crida per capgirar la vida. Fes un canvi en el teu cor i respira. No estaràs sol, confia. Obro els ulls, miro al voltant, un nou dia es lleva. Un nou somriure es dibuixarà. Imaginar, tocar els meus somnis. Jo puc canviar amb gestos d'amistat. Podem canviar, fem-ho veritat. Capgirar el nostre món, treballar pel nostre entorn. Podem sentir el canvi avui. Des de les petites coses com posar llum on hi ha foscor i tristesa, ser el canvi
Junts podem fer d'aquest món un joc solidari, perquè tothom tingui oportunitats. Temps per crear i estimar la vida. Tu pots canviar, Jesús et guiarà. Podem canviar, fem-ho veritat, capgirar el nostre món, treballar pel nostre entorn. Podem sentir el canvi avui, des de les petites coses com posar llum on hi ha foscor i tristesa, ser el canvi que transforma el nostre cor. És el canvi que ens convida avui, des de l'amor. Ser com el vent que bufa amb força, ser com la font d'on brolla l'aigua. Som el canvi per somiar un nou món. Podem canviar, fem-ho veritat, capgirar el nostre món, treballar pel nostre entorn. Podem sentir el canvi avui, des de les petites coses com posar llum on hi ha foscor i tristesa, ser el canvi que transforma el nostre cor. És el canvi que ens convida avui, des de l'amor. Bé, benvinguts, benvingudes les persones que esteu aquí assegudes al claustre d'Anna Ravell, molt agraïts perquè ens estigueu acollint a vostre. És un goig veure-us aquí, doncs tot retornant de l'estiu. I saludem també a totes aquelles persones que ens estan seguint per streaming, tots els mestres, animadors, famílies de les nostres escoles amb qui hem compartit l'enllaç a través del qual ens poden seguir. Per tant, benvinguts tots i ben tornats. Tornem a ser aquí, doncs, després de les vacances, enfrontant-nos a un nou curs en el qual segurament veurem noves cares, nous companys, tenim un nou lema i tenim un procés, un projecte d'innovació educativa sobre la taula que no és nou, però sí que en aquest procés veurem i viurem noves etapes, nous episodis, i on anirem vivint noves experiències i nous esdeveniments. Doncs avui som aquí celebrant aquesta jornada pedagògica glocal, que li hem dit, potser us ha sobtat una mica aquest nom, no? És estrany, la jornada glocal. I de fet una mica l'hem pensada perquè nosaltres estem tirant endavant un projecte a nivell global, però l'estem treballant i l'estem empenyent des del terreny, des de l'àmbit local, no? Com sabeu, aquesta jornada estarà estructurada en dues parts diferenciades, no? Des d'ara fins a les 11, on serem aquí vivint aquest esdeveniment tots junts, i a partir de les 11 cada centre dedicarà el dia, dedicarà unes hores a posar en marxa
el curs de manera particular. L'estona que viurem aquí plegats l'estructurarem de la manera següent. Començarem amb unes paraules del president de la Fundació Champagnat Fundació Anna Ravell, el germà Jaume Parés. Seguidament, Pep Boetes, el coordinador del projecte Maristes, Xarxa i Innovació, ens farà una mica el resum de com hem anat vivint tot aquest procés, com hem arribat fins avui i al punt on som. Després donarem la benvinguda a la senyora Coral Regí, la directora de l'Escola Virolai, a qui agraïm profundament que estiguis aquí avui amb nosaltres, que hagis volgut compartir aquest moment. Ens fa molta il·lusió que hi siguis. I ella ens obsequiarà amb la ponència Canvi Educatiu. Una cosa important, tots aquells que estigueu aquí, que ens estigueu seguint, li podreu adreçar preguntes a la Coral, li podreu enviar el que penseu, li podreu fer suggeriments, compartir pensaments i ho podreu fer a través del hashtag coixinet MXI Glocal. Després l'anirem, el veieu aquí projectat, MXI Glocal, i el podreu fer conviure amb el hashtag que des del principi ha anat acompanyant tot aquest procés d'innovació educativa que és el Maristes Innova. Les preguntes, per tant, les podreu adreçar a través de la primera etiqueta i la Mireia i la Maite les aniran recollint i després li passarem a la Coral. Finalment, Pep Tort, que és el sotsdirector de la Fundació Champagnat Fundació Anna Ravell i també membre de l'equip coordinador del projecte educatiu Maristes, Xarxa i Innovació, ens presentarà el document Bases del nou model pedagògic i ens explicarà totes les passes que anirem seguint des d'ara i d'aquí en endavant, què ens trobarem aquest curs, què és el que farem. Doncs ara ja sí, rebem amb un aplaudiment el germà Jaume Parés, president de la Fundació Champagnat, Fundació Anna Ravell. Gràcies, Imma. Bon dia a tothom i una salutació cordial en primer lloc al claustre de l'Escola Anna Ravell que ens acull, però també a tots els claustres que a través de l'streaming estan seguint aquest matí aquest nou format de jornada pedagògica. Jo no sé si al moment que es va pensar aquesta dinàmica ja coneixíem el lema de l'any, perquè per si sols ja ens és provocador, canvia. Doncs comencem-ho a practicar i una primera experiència és la d'avui. Canviem el format de la nostra jornada pedagògica. Però bueno, aquest és un canvi de format en una activitat. També la mateixa presentació del lema, fixeu-vos que ens han canviat el format del cartell. Tindrem un petit problema, què fem amb els marcs antics? Ens han posat un format circular. Canvia. El nou any, el nou curs, una oportunitat per canviar. Però cuidado, canviar suposo que va i se'ns convida a anar més enllà d'un canvi de format o de forma. Sens dubte que la invitació és anar més enllà. Què vull canviar jo en aquest moment que visc, en aquesta nova etapa que comença, per generar quelcom de nou? I aquesta és la invitació que rebem a l'inici de l'any. Què vull canviar jo per generar quelcom de nou? Quelcom de nou a mi mateix, en el meu entorn, en el meu àmbit familiar, en el meu àmbit professional, i sí, també, en cadascuna de l'escola, en la meva realitat educativa. Perquè no hem de deixar de pensar en aquells que d'aquí una setmana, més una setmana, tornaran a omplir les nostres aules i els nostres centres. Ells esperen molt de nosaltres i que siguem capaços de donar-los quelcom de motivador, quelcom de nou. Per això canvia. Aquest dematí, d'una manera particular, continuarem en el procés iniciat de Maristes, Xarxa i Innovació, una passa més, però una passa que ens implica, que va al centre. No ens arriben fórmules fetes, sinó que se'ns convidarà a generar-les. Una nova oportunitat per anar fent realitat aquest canviar. I també a nivell de la província marista, aquest any se'ns convida a entrar en un procés que en direm de fòrum provincial.
tots i totes nosaltres convidats junts a intuir, somiar i, per què no, marcar línies per al futur de la missió marista a casa nostra. I tots hi som convidats. Doncs senzillament crec que de propostes i de reptes en tenim uns quants pel davant. Molt bona jornada pedagògica, cadascú en la seva realitat, en el seu centre. Molt bon curs a tots i que tinguem força i valentia per anar canviant. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Jaume, per aquestes paraules. Ens parlava d'oferir a infants i joves quelcom de motivador, no? Ben segur que el Pep Boetes, que és la persona que parlarà ara a continuació, sabrà explicar què és el que hem ofert fins ara de motivador i què és el que ens trobarem a partir d'ara. Rebem, per tant, el Pep Boetes, un dels coordinadors del projecte d'innovació educativa Maristes Xarxa Innovació. Molt bé. Sí. Bon dia a tots i a totes. Anem a fer una mica de visió del que hem anat vivint en aquests 2 darrers anys amb el projecte Maristes Xarxa Innovació. No sé si recordeu la imatge a Girona, doncs més o menys per aquestes dates, va ser un 7 de setembre, però vam endegar, vam presentar el que volia ser un trajecte compartit, un trajecte conjunt, per intentar respondre als reptes d'avui. Els reptes d'avui que són com podem educar, com podem arribar millor al cor i als caps d'aquests infants i joves que les famílies ens confien any rere any. I això és una gran responsabilitat. I perquè és una gran responsabilitat no podíem defugir de dir doncs això no va amb nosaltres. Igualment en un procés de canvi educatiu en el país. Doncs també nosaltres, des de la nostra trajectòria, la nostra experiència, el saber fer acumulat en tants anys, també poder-hi aportar el nostre gra de sorra. En aquest any, durant l'any 2016-17, va haver tot el procés participatiu en què va haver una gran mobilització de famílies, de mestres, d'antics mestres, d'alumnes, exalumnes, animadors, i va ser un moment de gran participació realment. D'allà van sortir una sèrie de fruits, que són aquestes 24 propostes que vam arribar a condensar. Els que van poder participar a la jornada de l'11 de febrer del 2017 doncs van viure també aquesta jornada per dir quines són les propostes que ha generat la comunitat educativa. També, paral·lelament, vam anar treballant aquests 10 trets de la xarxa d'escoles que volem. Vam dir, si estem fent un somni, quin és aquest somni? Hem de dibuixar-ne les línies i les vam plasmar en això. Durant l'any 2017-18, l'any passat, la invitació era que prenguéssim consciència d'allò que havíem dit, perquè a vegades és molt senzill dir l'avaluació ha de ser diferent, hem de treballar en metodologies actives, la participació de la comunitat educativa. I això és maco de sentir, fins i tot queda bé en el context en què estem, però a vegades dir, però sabem realment què estem dient? I això com tocarà, si volem, a nivell de xarxa, però també com em tocarà a mi, perquè això no és una cosa per als altres, és també per mi. Per tant, l'any va ser plantejat per prendre consciència i molts de vosaltres heu participat a les trobades que a nivell local s'han generat per poder-ho viure i prendre aquesta consciència. Paral·lelament, dèiem que estàvem en la fase fita 1, és a dir, molt bé, tenim una participació, 24 propostes, uns trets, però hem de començar a construir a partir d'aquest material que teníem. I aquesta fase fita 1, una de les coses que va començar, i després el Pep Tort ens ho explicarà millor, doncs va ser dir quin és el perfil d'alumnat. Com ens agradaria que els nostres alumnes sortissin de l'escola, no necessàriament a l'últim curs, sinó què ha de viure un alumne des de ben petit fins que són adolescents a la nostra escola. Quina experiència ha de tenir? Quina mena de persona volem ajudar a créixer, volem ajudar a formar? I això va ser la base. De tot això en diem l'horitzó comú. Això dibuixa el nostre horitzó comú. D'acord? Les propostes de la comunitat educativa,
els 10 trets genèrics, sí, que ens marquen unes línies, i ara tindrem el perfil de l'alumnat. Alhora, aquesta fase fita 1 ha consistit a dir, doncs si volem aquest alumne, volem ajudar a créixer aquest alumne, quin entorn hem de proposar? L'altre dia llegia una frase que deia, si plantes una flor en un entorn i resulta que no creix, el que no faràs serà estirar la flor. El que intentaràs és canviar les condicions perquè pugui créixer. Doncs nosaltres igual. Quines condicions hem de crear al voltant d'aquesta llavor que volem plantar perquè realment pugui créixer aquest fruit que volem. D'acord? Per això ha estat un any de treballar les bases d'aquest nou model pedagògic. Deia el germà Jaume que no esperem res que ens vingui de fora. Després, també, quan presentem més en concret les bases del model pedagògic, veurem que és un marc comú a partir del qual nosaltres haurem de dir i nosaltres quin és el model que ens donem a cada centre. En aquest procés de construcció de les bases del nou model pedagògic, evidentment ens hem deixat orientar, guiar i estar connectats amb el que és l'actualitat educativa i l'actualitat de la innovació. I molt ens hem inspirat del treball de la UNESCO, la OCDE també, amb els seus treballs, especialment aquest repensar l'educació, una nova lectura de l'informe de l'ORS, dels pilars de l'educació. Hem treballat amb el manual per a entorns d'aprenentatge innovadors, hem treballat amb aquests objectius del desenvolupament sostenible. Per tant, tot això ens ha inspirat en aquesta proposta i igualment sabeu que tenim una de les nostres escoles, que és Marista Girona, que està treballant amb la xarxa Escola Nova 21. Igualment hem tingut moments de compartir el coneixement, de compartir el procés que s'està vivint en aquesta altra xarxa. Per tant, sempre, en tot moment, hem volgut estar connectats amb la realitat. No hem volgut treballar de manera aïllada i sense passar l'oportunitat d'aprendre dels altres, què estan fent i què nosaltres podem aportar. Dins d'això voldria fer esment, perquè s'entengui el que vindrà l'any que ve, o l'any que comencem, i en els propers anys, ens interessa donar una ullada al que entenem per entorn d'aprenentatge innovador. Això és una adaptació a que aquests altres documents a què he fet referència abans anaven dient. Quan parlem d'aprenentatge innovador, per nosaltres, entorn d'aprenentatge innovador, estem parlant que hem de tenir o hem d'innovar el model pedagògic. També hem de repensar com fem el lideratge per a l'aprenentatge i també com ens transformem en ecosistemes d'aprenentatge. L'escola, a vegades, és l'escola, i a vegades no és l'escola, és un conjunt d'aules, on a cada aula passen coses, i a vegades el veí no sap ni què passa. Doncs és una invitació a obrir molt més la connexió i també, com veurem una miqueta més endavant, a dir les persones, els nens, nenes, infants, joves, no aprenen només l'estona que el tenim a la classe. Les persones estem aprenent contínuament i molts dels nostres infants tenen oportunitats d'aprenentatge més enllà de les aules. Com ho fem per connectar tot això? Com ho fem per aprofitar aquests aprenentatges que es fan? D'aquí és on ve aquesta idea de transformar-nos en ecosistemes d'aprenentatge. No som un centre de transmissió de coneixements, som generadors d'experiències d'aprenentatge. Per tant, com podem fer aquest camí? Per aquests tres grans punts hi ha tres aspectes que hi donen suport. Una són les aliances. Novament, tenim una certa tendència a viure tancats, a ser autosuficients i podem perdre moltes oportunitats. Quines aliances podem crear que ens permetin caminar cap a ser un ecosistema d'aprenentatge? La comunitat educativa, doncs també hem tingut experiència recentment, i evidentment en molts anys enrere i sempre, però especialment recentment, de dir el treball amb les famílies és enriquidor i a les famílies les hem de tenir al costat i hem de treballar junts perquè un canvi educatiu no es fa només des de l'escola, és la mateixa societat, la mateixa vida a les famílies que ha d'anar canviant. Per tant, el treball conjunt és imprescindible. I per últim,
el procés de formació que ens ha d'ajudar, en aquest cas, els professionals de l'educació, a poder respondre a aquests reptes, també amb aquest desig d'anar aprenent. Amb una mica més de detall, quan parlem de model pedagògic, estem parlant d'això, que ens hem de replantejar les metodologies que utilitzem, els rols que hem de jugar tant els educadors com els mateixos alumnes com les famílies, com agrupem els educadors, el tema de la codocència, doncs ens ho hem de pensar, el tema de l'agrupament de l'alumnat, tenim molt classificat grup aula i grup d'alumnes per edats, doncs tot això hem de començar a dir, potser hi ha altres propostes o potser no, però ho hem de pensar bé. Reprogramar el temps d'aprenentatge, a què dedicarem temps, quines matèries, quin contingut hem d'oferir. Aquí està el tema del currículum, recursos, espais. És a dir, innovar el model pedagògic és plantejar-se tot això, com bé sabeu. Quan parlem de lideratge per l'aprenentatge, estem parlant d'això, de tenir una visió estratègica, de tenir un pensament avaluador. A vegades som experts en endegar projectes i ja veurem què passa. En cap moment hem pensat, i això com veurem quins resultats dona? I de quina manera? I com ens donem feedback els uns als altres? Pensament avaluador. Ens formem i ens posem en marxa. I hem assistit a un curset de 15 hores, 20 hores, però qui m'acompanya després a mi per veure si allò ha quedat ben comprès? Tot això és el pensament avaluador. Hàbits intel·ligents d'innovació. Amb això igual serem una mica pesats, però si volem ser innovadors hem de tenir hàbits intel·ligents d'innovació. I això en un altre moment també insistirem, tant a nivell individual com col·lectiu. Començar també el tema de la difusió i divulgació científica. Som gent que treballa massa cap endins i tenim molta cosa per oferir en fora. Doncs potser és moment de començar això. Està molt bé anar a un congrés, anar a una xerrada, però podem començar a imaginar que podem oferir alguna cosa a nosaltres? Doncs és anar per aquí. I el lideratge compartit. Estem molt acostumats a vegades que ho vivim d'una manera vertical. Les decisions es prenen des de dalt i tot cau en cascada. Aquest procés ens ha de fer treballar conjuntament i que cadascú prengui la seva responsabilitat. Les coses no passen si jo no m'hi poso. I el que jo faci o deixi de fer importa i molt. La realitat no és la mateixa si jo decideixo quedar-me així, si decideixo posar-me en marxa i ser protagonista també a la meva mesura i dins de la meva realitat d'aquest canvi. Comentava abans dels ecosistemes d'aprenentatge. Com podem ser més horitzontals, traçar aquestes aliances, com connectem el formal no formal. Som conscients de les activitats extraescolars que oferim a l'escola? Som conscients de què estan fent els nostres alumnes fora del temps d'escola? Ho coneixem? Quanta riquesa hi ha? I pot ser oportunitats que diem, doncs això no ho hem de deixar perdre. Sabeu que darrerament també està sonant molt el tema d'educació 360, que sobretot és connectar quantes oportunitats dona l'entorn d'aprenentatge. Doncs intentem crear aquesta xarxa. I també vull ressaltar la idea de xarxa, de Marista Xarxa Innovació. Cada vegada respirem més, que estem més oberts al que està passant a les altres escoles de la xarxa Marista i que cada vegada també amb la interacció de diferents equips, assemblees, ens podem anar enriquint molt més. Doncs és un camí que cadascú ha de fer, però alhora sabent que tenim una xarxa que ens sustenta i de més. Evidentment, com deia, això serà el que dona suport a aquests processos més grans que marquem a dalt. El que farem sobretot aquest any serà treballar el model pedagògic. De tot anirem avançant, però sobretot la invitació que es farà als centres és de comencem a parlar de tot allò que dèiem, metodologies, rols, ingredients de l'aprenentatge, etc. Anirem veient. Però evidentment no ens ho acabarem tot en un any, haurem de fer-ho de manera pausada i anar fent. I sí que volem que el ritme sigui acompasat, de dir, tots tenim un terreny de joc comú, compartit, tenim un horitzó comú, però anirem marcant passes que ens volem donar en el camí per poder realment viure-ho com a xarxa. Interessant això, mireu, a vegades a les nostres converses és probable que hagi sortit coses com però al final què? Com hem de treballar? Que ens ho diguin. Hi ha gent que espera,
que algú ens digui que hem de treballar de determinada manera. Seria molt més fàcil que decideixin per nosaltres. O, clar, no passa res, total, allò va començar fa 2 anys, i què ha passat? No ha passat res, perquè estem esperant potser aquest model entès com una recepta màgica que no existeix. Si algú encara pensa que existeix, que vagi rentant-se la cara, el que vulgui, però és que no hi és. Per això dèiem, a vegades podem dir, podem imaginar-nos un model pedagògic i fem un gran esforç ara, com el que estem fent, perquè després, un cop tinguem el model, nois, ja està, ja tenim feta la feina i fins al cap de 15 anys no ens tornem a plantejar això. Això, en temps passats, podria funcionar, perquè els canvis passaven molt lentament. Sabem que en el moment que estem ara, això no pot ser. Contínuament hem d'estar innovant. I això vol dir que hem de trobar una innovació sostenible. Per això dèiem que és molt important que tinguem ben clar el focus. El focus no l'hem de tenir en el producte final. El focus, diem, l'hem de tenir primer, fem centrar l'aprenentatge, aprendre a fer, a conèixer, a conviure i a ser. És el que nosaltres parlem de la nostra missió evangelitzadora. És a dir, com aprèn la persona i com realment això és central en la nostra manera de fer, o ens perdem amb altres històries. I el segon focus, que és construir una xarxa intel·ligent d'innovació. Aquest ha de ser el nostre intent. Com fem centrar l'aprenentatge, anem-ho generant, barrinant, i com construïm una xarxa intel·ligent d'innovació. És un dels 10 trets que sortia, els que teniu més presents, en aquella llista de 10 trets. I això vol dir desenvolupar hàbits intel·ligents d'innovació. El que se'ns demanarà aquest any és, alguns ja teniu aquests hàbits, perquè o participeu en formacions, o perquè feu lectures pedagògiques, o perquè esteu interessats que un company o una companya us doni una mica de feedback de com esteu fent la feina, la vostra acció educativa, perquè a nivell d'equip teniu espais, sabeu donar-vos espais per una reflexió més pedagògica i no tan operativa. És a dir, hi ha una sèrie d'hàbits que els hem d'assimilar, els hem d'integrar. Si assimilem hàbits intel·ligents d'innovació, tindrem un model d'innovació sostenible. Si el que volem és pensar, dona'm la recepta que jo l'aplico, aquí això se'ns acaba molt aviat. És un nou rol del mestre. El nou rol del mestre de l'educador no és aplicar fórmules, és ser creador. I per tant ens hem de donar mitjans i incorporar hàbits que ens hi ajudin. Doncs aquí ho deixem com a primera part i després amb el Pep Tor veurem la següent. Però dins del que volem fer, doncs ara donem pas, Imma. Moltes gràcies, Pep. Moltes gràcies, Pep, per aquestes paraules. Hem sentit parlar de canvi, de transformació, d'innovació, paraules que sentim molt i molt sovint i que ens estan demostrant que alguna cosa bull, que alguna cosa s'està movent. El Germà Jaume ens parlava del lema, del canvi d'aquest any. Ara el Pep ens parlava de la transformació també. El mateix títol de la nostra convidada, Canvi Educatiu, porta aquesta paraula, del canvi. La nostra convidada, Coral Regí, és una de les persones que més s'ha significat últimament en els processos transformadors de les escoles. És una persona profundament implicada en l'educació d'infants i joves. Ella manté que és bo, que cal educar els nois i noies, els infants i joves, perquè siguin capaços d'interactuar en un món que està en contínua transformació. Però bé, tot això ens ho explicarà ella. Jo us recordo per la meva part que tenim a disposició de tots vosaltres el hashtag MXIGlocal per si voleu traslladar preguntes a la Coral Regí i tot seguit, quan acabi la seva intervenció, li traslladarem. Doncs Coral, endavant i moltes gràcies novament per ser aquí i acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres.
Gràcies a vosaltres, a la Fundació, als companys de Maristes Innovació, a vosaltres, als mestres que esteu aquí de l'Escola Anna Ravell i a tots els que em podeu escoltar a través de la xarxa. Jo vinc aquí a compartir, us seré molt clara i molt franca, jo no soc ni pedagoga, jo soc biòloga, és a dir, jo el que vinc és a compartir amb vosaltres les reflexions i les experiències de canvi que nosaltres hem fet. Per tant, del que us parlaré és a través de l'experiència de les coses que nosaltres hem fet i això és el que jo puc compartir amb vosaltres. Per tant, comencem. I a la primera cosa, per què aquest títol? Està claríssim, el tema de la innovació educativa, el tema de la transformació educativa, a mi m'agrada més parlar de transformació educativa que d'innovació, ara després us ho diré, està de moda. I això és genial, perquè ens permet que les famílies, que l'entorn social valori i vegi bé les transformacions que estem fent a l'escola. Però hem de tenir molt present un element. Que estigui de moda és genial, que sigui una moda és la nostra mort, perquè vol dir que estem fent una cosa que no té un fonament real, ni té un objectiu, com comentàveu abans al principi des de la Fundació, l'objectiu clar, claríssim, que és que tot el que fem, el fem per garantir que els nois i noies, que les nois i noies quan s'incorporen al món real, a la vida real, són persones més ben preparades per viure al món on està. Fa bastants anys, per la nostra escola, uns 15 anys, van començar a passar aquestes coses. Evidentment, el desencadenant del canvi, deixem-nos de tonteries, és el tema d'internet. El tema d'aquesta informació a totes bandes fa un canvi que fa que moltes vegades el professor que tenia un contingut d'informació, el llibre, les coses, aquest tipus de format es comença a sotregar. I a partir d'aquí, evidentment, la crisi econòmica va ser un element determinant. Nosaltres, un de l'element que ens va fer canviar com a escola i començar a fer aquesta transformació fa 14 anys, va ser que moltes famílies es van quedar sense feina i es van tenir que tornar a reinventar. I aquestes famílies ens deien, jo vull que el meu fill estigui preparat per reinventar-se. Aquesta crisi econòmica, evidentment un canvi d'escala de valors, veurem després que realment hi ha coses que estan variant i ara en parlarem, i per suposat aquesta globalització, aquesta acceleració que fa que tot aquest món d'immediatesa, aquest món d'una ubiquitat contínua que moltes vegades en parla el Marina amb les seves xerrades. En l'informe que abans ha citat el Pep hi havia aquest informe, l'informe del Rethinking Education, on hi ha aquesta frase que d'entrada et frapa. L'Irina Bokova, que en aquell moment la directora general de la UNESCO, diu l'educació hauria de ser aprendre a viure en un planeta sota pressió. Això és molt fort, És a dir, és aprendre a viure en una situació d'una certa inestabilitat. Nosaltres estem educats i la nostra manera de pensar és que l'educació, la vida s'ha de bellugar en uns moments d'estabilitat. Això és la primera cosa que ha passat. El que us deia abans el Pep, abans fèiem una proposta metodològica i això era un segell i durava 15, 20, 25, 30 anys. Això ja ha passat. Estem en un moment en què el que s'explica a l'escola no és el que s'explica ja ni a les matèries de socials, de naturals, de català, de castellà o d'anglès. És un element determinant. No, és que ja no és el que s'explica a l'escola. Avui en dia la formació de les persones va més enllà de les parets de l'escola. Estem parlant d'una educació 360 graus perquè l'educació es fa 24 hores al dia amb tots els contextos i d'una manera absolutament continuada sense interrupcions. Els nens s'eduquen a l'escola, a les aules, al pati, als passadissos, als esplais, als esports, a casa amb la família. I això forma part d'una continuïtat perquè el que formem són persones que han de tenir aquestes competències. D'aquestes competències que tenim aquí, que no són les que demana l'empresa, sinó són les competències que una persona necessitarà per viure bé en aquest entorn, d'aquestes competències, fixeu-vos bé, la intel·ligència emocional, la mentalitat oberta, la capacitat d'innovació, l'actitud col·laborativa, moltes d'aquestes competències no són ni molt menys estrictament, ja no dic acadèmiques, sinó escolars. Per tant, vol dir que la nostra manera d'enfocar el plantejament educatiu ha de ser molt canviant. Nosaltres hem de garantir persones, fixeu-vos bé amb la primera que en parlaré, que és el tema aquest de la intel·ligència emocional. Necessitem formar persones que siguin capaces de bellugar-se en un món inestable, en una situació en què l'estabilitat no és una condició.
Per tant, aquí hi ha un element de fonamentació fonamental. I a partir d'aquí, fixeu-vos bé, no puc passar-me parlant sobre cadascuna d'elles, però fixeu-vos bé que l'àmbit en què estem és molt diferent del plantejament que teníem. Hi ha un entorn social, necessitem una nova escola per formar els individus que hi ha. Això és com la presentació la teniu, us la deixaré, podeu mirar-lo a poc, però és un article que va sortir fa uns dies. Fixeu-vos bé, tot això els adolescents ho aprenen fora de l'entorn escolar. Atenció, això no és nou. Nosaltres hem après a treballar en equip, hem après anglès, hem après informàtica, hem après a parlar en públic fora de l'entorn escolar. Nosaltres, jo tinc 61 anys, quasi 62, però 61. I fixeu-vos bé que això fa que ja ha sigut sempre així, però és que ara és molt més evident, perquè el coneixement, els nens et venen i qualsevol cosa que tu plantegis, la informació està absolutament generalitzada. La necessitat i la importància dels entorns d'aprenentatge de fora de l'escola són fonamentals, per exemple, pel tema de l'educació emocional o pel treball en equip o per treballar la creativitat. Per tant, aquesta escola i aquest plantejament d'educació 360 graus és fonamental. I aquest tema, que no és per fer por, sinó per reenfocar que el tipus de professions i el tipus de competències que han de tenir els nostres nois han de ser realment competències que siguin capaces d'un nivell superior, que siguin capaces no de persones que són replicants de feines, sinó de persones que plantegen una proposta creativa capaç d'afegir valor, perquè la resta, moltes d'aquestes coses, les podran fer màquines i millor. Aquesta notícia és de la setmana passada i és una notícia evident. Avui en dia la titulació universitària a vegades és un passaport, però no garanteix, excepte en algunes coses funcionarials i 4 coses més, no garanteix en absolut el que les empreses demanen de la gent. A les empreses, i estem parlant de grans empreses, no els interessa la titulació acadèmica de les persones, ni el títol universitari. El que els interessa és realment que siguin persones capaces d'aprendre i capaces de treballar en equip. Això són els dos elements determinants. Per tant, és evident que ens situem en una sensació diferent. Aquesta notícia és de fa 2 dies i després la tornaré a mencionar. Cal ensenyar a aprendre, perquè és el que hauran de fer, és el que hem de fer tots nosaltres contínuament al llarg de la nostra vida. Per tant, la missió de l'escola és claríssima, formar persones autònomes per viure en un món canviant. Per tant, potser que ens comencem a plantejar què és el que hem de fer. Nosaltres hem de garantir una escola que realment es fonamenti en l'aprenentatge. A Singapur diuen menys ensenyament i més aprenentatge. I és això, més aprenentatge. Centrem tot, girem l'aula i centrem l'eix a l'alumne. No volem professors que ensenyin molt bé. Jo a vegades els dic, jo veieu que parlo molt i m'agrada parlar, i a vegades els dic, no, jo us puc ensenyar molt bé, jo puc explicar molt bé un tema, puc ser una professora genial, però en aquests moments sóc una mala professora si els meus alumnes no aprenen. Fixeu-vos bé que moltes vegades tenim aquesta idea del professor que és bo perquè ensenya molt bé. No, el professor és bo quan els alumnes aprenen molt. És girar l'estructura de l'escola. I això fa que la mateixa escola ha de ser capaç d'aprendre. Com canviar? A veure, l'Alícia, per suposat, a totes bandes, és que és evident què hem de fer. És a dir, en aquests moments nosaltres el que hem de decidir és on volem anar. I en aquest sentit els plantejaments i les propostes que esteu fent estan molt ben assenyades. La primera cosa no és bellugar-se. La primera cosa és dir on vull anar i a partir d'aquí intentarem triar el camí que volem. I atenció amb això, perquè torno a la primera diapositiva. Que l'educació estigui de moda, que el canvi educatiu estigui de moda és genial. Que sigui una moda és absolutament pervers. La innovació implica millora? No. Moltes vegades no. Quan és reflexiva, quan l'Alícia no sabem on anar, no s'implica res. Però el que està claríssim és que si no innovem no millorem. Per tant, quin tipus d'innovació? El que es parlava abans. Innovació amb bons hàbits, innovació reflexiva, innovació consolidada, innovació que ens permeti avançar bé. Mireu, això podria ser, jo moltes vegades ho explico quan haig de parlar amb equips directius, però és que avui en dia cadascun de nosaltres
és important per si mateix, igual que els alumnes, i és important amb el treball conjunt com a claustre, com a equip pedagògic. Necessitem professors perquè estem d'estar amb una actitud de permanent canvi, que siguin capaços d'establir aquesta seqüència de manera clara i ben feta. Persones que es plantegin la prospectiva. Tots nosaltres hem d'estar atents als canvis de l'entorn. Tots nosaltres hem d'estar connectats veient què fan el company del costat, l'escola del costat, l'altre. Avui en dia això és una responsabilitat absolutament imprescindible en un professional de l'educació. El món està canviant i jo tinc que estar alerta de les coses que es fan. Per incorporar-les totes, no. Recordeu el que he dit, reflexió i sempre que les decisions es prenguin en funció del context i de la filosofia del centre, però sí sempre amb una actitud receptiva. Prospectiva, investigar, reflexionar, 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 reflexionar. Contrastar i a partir d'aquí, somni, idea i anem-la a posar en pràctica. I a partir d'aquí ve el tema de la planificació, de l'estratègia, de l'establir vincles amb l'equip, perquè realment la planificació, que és el que esteu fent vosaltres ara, sigui realment el més eficaç possible. I a partir d'aquí implementar, i ara en parlarem. I per suposat, i això és un element, i ara us torno a parlar de l'article aquell que va sortir fa 3 dies, crec que dilluns a La Vanguardia, avui en dia hi ha tot un moviment dintre d'aquest procés de canvi educatiu, de moda de canvi educatiu, que és un procés fonamental, que és buscar evidències de que les coses que estem fent estan ben fetes. Ens estem tirant a la piscina. Necessitem saber que realment el que fem, les coses que estem transformant, són eficaces. Per tant, l'avaluació del canvi educatiu és fonamental. Prospectiva, establir estratègia, implementar i a partir d'aquí, fixeu-vos bé, concretar sempre el que fem. Moltes vegades, i això és bo, ens trobarem amb el tema de la implementació, amb diverses formes de pensar i de fer. Tots nosaltres tenim formes de pensar i de fer diferents. Hi ha gent molt reflexiva i molt prudent. Hi ha gent que es tira a la piscina volant. Hi ha gent que s'hi pensa, que té por, que té inseguretat. Fixeu-vos bé que nosaltres, els professors, que com jo tenim una edat i que hem començat a estar, a formar-nos en un context diferent. I hem tingut que sortir de la nostra zona de confort. Només una qüestió. Nosaltres, moltes vegades, i potser als fulletons de les vostres escoles hi ha una frase que és absolutament al·lucinant i la diem amb una tranquil·litat brutal. Hem d'ensenyar als nens a aprendre i desaprendre per tornar a aprendre. Desaprendre és brutal. Desaprendre és despullar-se. Desaprendre és que tot el que tu saps fer i ho fas bé, ho deixes i canvies i vaig a fer coses d'una manera diferent. Desaprendre implica una fortalesa interior brutal. Per tant, atenció, que hem de garantir que quan fem els canvis hem de ser valents, hem de saber que sortir de la zona de confort, però també hem de ser conscients del que impliquen tots aquests canvis. Per tant, temps i ritmes. La primera cosa, formació. Formació útil, formació que impliqui canvis a l'aula. Jo sóc una persona que penso, ja sé que jo, vull dir que el que vinc a explicar-vos us ho explico com a directora de l'Escola Virolai, no tinc cap tipus de compromís. Jo penso que hem tingut sort, en aquests anys hi ha hagut molt canvi educatiu justament quan hi ha hagut molt poca formació per part del departament. Per què? Perquè no serveix un curs de 30 hores d'aprenentatge per projectes, no serveix per res. El que serveix és equips que es formen sobre treball per projectes 3 hores, 4 hores, comencen a dissenyar, revisen el que dissenyen, ho implementen, ho posen en pràctica i avaluen la seva pràctica. Això sí funciona. Tenir una carpeta preciosa, bonica, amb uns apunts sobre aprenentatge per projectes, treball cooperatiu, no serveix de res. Per tant, formació que impliqui transformació i canvi. Jo no vull professors molt formats, amb unes carpetes molt bones, sinó vull gent que apliqui les canvis a les aules, de manera reflexiva, de manera coordinada, però que comenci a implicar. I per això és molt important que ens fonamentem, i vosaltres ho esteu fent, amb experiències, amb pilotatges. Es tracta d'agafar moltes vegades el got mig ple. Quan comencem els equips directius a plantejar-nos temes de canvis, vosaltres mateixos, perquè això també us pot passar a nivell de classe com a tutors, moltes vegades et planteges: ostres, és que aquí no pot ser, perquè mira aquest, i no farà, i l'altre diu, i l'altre frena. No mireu això, mireu la part positiva. Qui comença? Qui s'apunta? Qui comença a fer processos de canvi? Qui és capaç de fer? Girem la visió cap aquí.
Ens basem en això, en aquestes experiències i pilotatges, i les valorem. D'alguna manera és tenir molt present que els canvis són canvis necessaris, canvis importants, que d'alguna manera fa que això pugui transformar-se. Avaluar tot el que fem, reconèixer les bones pràctiques i a partir d'aquí generalització de les experiències. Temps i ritmes. Doncs mira, allegro vivace. Allegro vivace mantingut. És a dir, nosaltres d'alguna manera tenim gent que té por i tenim gent que es tira a la piscina volant. A vegades hi ha gent que se li ha de fer una empenta. A vegades hi ha gent que quan està a l'aigua li has de donar un flotador perquè s'aguanti. Però els temps i els ritmes són fonamentals perquè, senyors meus, estem educant nois i noies que dintre de 10, 12, 5, 3, 2 anys s'incorporaran al món, que és d'una manera diferent com la que nosaltres ens vam plantejar quan vam començar. Per tant, el canvi pausat, amb ritme, però per suposat, el ritme ha de ser mantingut. No pot ser d'una altra manera perquè ens estem jugant molt. Avaluar tot el que fem. Què hem fet nosaltres? D'entrada, nosaltres ens vam fer aquesta proposta i tenim molt clar que el que volem, han saltat les lletres, perdoneu, una escola per aprendre millor, una escola per aprendre tots, una escola que tingui un procés de canvi ha de ser inclusiva per definició, per concepció, una escola centrada en l'alumne i una escola que sigui capaç de donar respostes a situacions noves. No és fer una proposta i dir ja he canviat, sinó estic fent una proposta que mantindré. Jo no us puc dir, mireu, tranquils, que això passareu 2 anys i dintre de 2 anys això ja estarà. No. Estarem durant 2 anys fent un procés més gran i a partir d'aquí la roda ha de continuar girant, perquè si no, no arribem enlloc. Nosaltres vam començar a fer el procés de canvi a l'any 2004-2005, a pensar, ostres, què passa, hem de canviar. A l'any 2006-2009 vam fer el primer pla estratègic. Jo haig de dir la veritat, jo estava allà en aquests moments com a directora i vaig pensar, això ja està, 2006-2009 fem el pla estratègic de renovació i altra cosa mariposa, i ja està, haurà acabat. I és quan vam començar el procés que ens en vam adonar que hi havia un continuat, i aquí del 2009-2012, que a més va durar un any més, canvi per treballar temes competencials. A partir d'aquí ens n'adonem que el plantejament ha de ser global i treballem tot el tema de la globalització i quan acabem el darrer pla estratègic, el 2016, ens plantegem el que estem ara, ho sento que les lletres s'han desconfigurat, que és el que estem fent ara i en principi, no sabem si acabarem aquest any al juny, és una escola per aprendre i una escola que transforma. Perquè hi ha un element que nosaltres ens plantegem molt clarament i jo crec que aquí estem molt d'acord amb vosaltres, nosaltres no som una escola religiosa, però aquí hi ha un element que és fonamental, que és aquest compromís per millorar la societat. L'educació, ho deia Mandela i ho repetia moltes vegades el Major Zaragoza, és una arma fonamental per transformar l'educació. Per tant, nosaltres hem de garantir que d'alguna manera és una escola que transforma perquè d'alguna manera es compromet a fer persones millor. A partir d'aquí, el que he dit, no és una qüestió de rellotge, és una qüestió de brúixola. La diapositiva de l'Alícia, cap on vull anar i començo. I a partir d'aquí el procés ha de ser allegro vivace, però mantingut. Hem de ser capaços d'establir un tipus de canvi que, com deia abans el Pep, sigui absolutament sostenible, perquè és un canvi permanent, perquè és una actitud de transformació absolutament permanent. Formar persones autònomes per viure en un món canviant, formar persones que siguin capaços de viure en un món absolutament fluctuant, com deia la Irina Bukova. Què vam fer nosaltres? Primera, una concepció de l'escola basada en el protagonisme de l'alumne, gira l'aula. És a dir, res de pissarres digitals. Són una presa de pèl. Perdó, soc molt políticament incorrecte. És una presa de pèl. La pissarra digital continua plantejant que el centre és aquí. No, a les taules dels alumnes, el treball col·lectiu, el treball cooperatiu, els projectes que fan els alumnes. Pot ser útil, la pissarra, però no és l'eix del canvi. L'eix del canvi és quan gires la classe, quan gires l'estructura i és una escola que no és perquè el mestre ensenyi, sinó és una escola perquè els alumnes aprenguin. Això és obvi, les escoles no existeixen perquè els profes treballem, les escoles existeixen perquè els alumnes aprenguin i, per tant, girem el fet. Això implica una reformulació del paper de l'educador, del transmissor de coneixement a una persona que acompanya l'alumne del seu procés d'aprenentatge, en parlaré després. I això implica formació, però formació que canvi pràctiques a les aules.
res de cursos que no serveixen per res més que per omplir hores i justificar res. Qualsevol formació que no estigui transformadora no és útil. Concepció global del currículum. Jo us dic el que nosaltres vam fer fa, no sé, 13 anys, 12 o 13 anys. Vam passar exàmens de tercer d'ESO a professors diferents, és a dir, el de català feia el de mates, i evidentment els professors suspenien. I evidentment, nosaltres si reflexionem, quan un alumne de tercer d'ESO suspèn un examen, el matem. Potser que val la pena que ens plantegem quines coses del currículum són imprescindibles i quines no. I me'n vaig a la diapositiva 3. Quines competències són imprescindibles a la vida i quines no. Per tant, hem d'establir una valoració del currículum que d'alguna manera estableixi de manera clara aquesta concepció global dels temes i que sigui realment útil per treballar competencialment. Espais, sí, però no. Tots voldríem tirar amb vans, tots voldríem mobiliari amb rodes, tots voldríem, però no és el focus del canvi. Facilita el canvi? Sí, però no és el canvi. Nosaltres hem treballat 12 anys amb espais molt petits, nosaltres tenim unes aules molt petites, i hem treballat obrint portes, passadissos, els nens als jardins, i ho hem aconseguit igual. És a dir, no és l'espai el que fa. L'espai facilita i ajuda, i és veritat que si s'han de dissenyar nous espais ha de ser en aquesta línia, però no. Horaris. La legalitat és molt àmplia i avui en dia l'administració educativa i la inspecció té una visió molt oberta d'aquests temes. Nosaltres fem un horari amb projectes, amb no sé què, molt allunyat del que seria un horari tradicional, i a nosaltres ja fa 3 anys que presentem l'horari exactament com és i mai hem tingut cap problema per part de la inspecció. Jo en broma dic que tampoc se'ls poden mirar tots, doncs tira que te va. I a més, entre altres coses, penseu el que implica, que jo crec que a més això ja és una falta d'ètica, que jo li ensenyo a l'inspector un horari oficial i que després quan vingui a l'escola li expliqui el que estem fent al taller de llengua o al projecte globalitzat de no sé què o a l'ABP de no sé què. No té cap sentit. Per tant, nosaltres, aquí, jo crec que hi ha un marge entre la legalitat i la il·legalitat, un marge de legalitat que ens dona molt terreny. Mireu, la nostra finalitat, que és educar nois i noies, és un principi que està per sobre de moltes coses legals. Per tant, endavant, siguem valents. I el tema de l'avaluació és la guinda. Nosaltres en aquests moments estem transformant molts processos d'avaluació. I és quan jo tinc la sensació, i és una sensació personal, però compartida amb l'equip, que és en el moment en què realment estem acabant la transformació educativa. Perquè som capaços d'establir formes d'avaluar que siguin realment diferents i fetes. Està claríssim, continuar aprenent al llarg de la vida. Necessitem escoles que es fonamentin en l'aprenentatge. El Carlos Magro, que sí que és molt bo, diu això: la principal funció de l'educació escolar debería ser convertirnos en buenos aprendices. I això gravat al cap. Per tant, què hem de fer? La primera cosa, si el que diu la Irina Bokova és veritat, nosaltres hem d'educar nois i noies perquè siguin capaços de viure en un món d'incertesa. I atenció, és el seu món. Per tant, mai serà alguna cosa dolent. Nosaltres, per concepció de formació, valorem estabilitat amb felicitat. Això ja no és. Avui en dia els joves, la incertesa, el canvi, la fluctuació, pot ser felicitat. Tinguem present això, perquè moltes vegades les nostres concepcions antigues fa que tinguem unes premisses i unes formes de pensar que no són adequades. Però està claríssim que si una persona s'ha de bellugar en un món d'incertesa, necessitarà, com els arbres de ribera, com els pollancres, ser capaços, com els albers, ser capaços de tenir flexibilitat i resistència. Fixeu-vos bé que, per tant, nosaltres, i aquest és el nostre model, quan diem quin és el vostre model educatiu, aquest, un arbre. Un arbre on hem de garantir, i per nosaltres això és fonamental, si aquesta persona ha de ser una persona autònoma, que s'ha de bellugar en un món canviant, que ha de ser capaç de donar, ha de ser una persona que les seves arrels, els seus valors, siguin absolutament forts, absolutament fets. Jo avui en dia, com m'agrada això de la provocació i em diverteix, jo dic, és que el canvi educatiu no es treballa per projectes, el canvi educatiu és centrar
tot el que estem fent en l'educació emocional de l'alumne, amb treballar la intel·ligència emocional de l'alumne. Aquest és el veritable canvi educatiu. Per tant, atenció, perquè això és molt important. Educació de valors com a element fonamental, i ara parlarem del tema. Un tronc que és el que treballem a les escoles, fonamental, important, però de manera coordinada amb tots els agents. Les competències que els nois i noies necessiten per aprendre. I a partir d'aquí, unes branques que han de créixer al màxim, han de ser el més frondoses possibles, perquè són les ganes que els alumnes han de tenir de continuar aprenent. Hi ha una frase que moltes vegades és absolutament frustrant i demostra que no fem bé les coses. Quan els alumnes aixequen la mà i diuen, alumnes grans, i diuen, això entra a l'examen, pega't un tret directament, torna a començar. Per què? Perquè vol dir que no és això. Els nens i nenes de P3 entren amb unes ganes d'aprendre i amb una curiositat que hem de saber mantenir al llarg de la vida. L'escola moltes vegades està actuant de podadora, i l'escola no ha d'actuar de podadora de les branques, sinó que ha de fer. Nosaltres diem que no volem alumnes competents, sinó alumnes amb potencial d'aprenentatge, alumnes que siguin capaços de continuar aprenent. Anem a passos. Valors. Ho sento perquè això dels ordinadors canvia a vegades i es llegeix malament, però bueno, queda clar. Quins valors hem establert nosaltres com a més importants? El primer, l'autosuperació. És el valor fonamental. Però atenció, perquè aquí hi ha molta terra a l'Havana. Nosaltres moltes vegades el tema aquest de l'esforç ve donat per una concepció de l'esforç, i això, perdoneu, jo dic les coses com les penso, ve molt condicionat també per temes polítics. Moltes vegades les lleis educatives fomentades per partits de dretes és la cultura de l'esfuerzo, estos niños no s'esfuerzan, i l'esforç és una cosa imposada per dalt. I no és això. Hem d'educar persones autònomes. El que hem d'educar és nois i noies que descobreixin la capacitat d'autosuperació. I això no és tou, això no és soft, això és duríssim. En el fons el que hauríem de fer és que descobrissin la capacitat d'autosuperació de l'esportista, de l'atleta. Fa una mandra horrorosa sortir a córrer o sortir a caminar. Però quan tu surts, et poses les bambes i dius, hòstia, quina mandra, que bé que estaria aquí, potser demà, surts, comences a caminar, quan arribes a casa tens la satisfacció d'haver fet les coses i haver guanyat. Necessitem garantir el tema de l'autosuperació. Necessitem persones que siguin capaços d'autoregular el seu aprenentatge, la seva capacitat d'aprenentatge i de millora, el seu compromís personal a través de l'autosuperació. És el valor clau. Si tu has d'aprendre al llarg de tota la vida, carinyos meus, aquí el que s'ha de fer és aprendre la capacitat d'autosuperació. I amb això nosaltres hem de ser exemplars. Amb una tertúlia d'aquestes d'això. Què hem de fer els nens i nenes, els pares, perquè els nens vagin contents a l'escola? La primera cosa, senyors meus, el que no es pot és educar persones, a mi m'ha molestat de vacances i també m'ha fet mandra començar, però senyors meus, treballem 5 dies a la setmana de 7. No pot ser que tinguem una vida girada amb que el que nosaltres, i pensant que el que s'ha de fer és martiritzar-te durant 5 dies per la vida loca del cap de setmana. La feina, el treball, ha de ser un treball que evidentment que costa, però que és gratificant, perquè d'alguna manera li descobrim el deure del deure complet, i això és molt important. Creativitat. Ja sé que em passo, però aniré molt ràpid, però alguna cosa la tinc que explicar perquè fonamenta. L'educació de valors, l'educació emocional té un problema, que moltes vegades sembla que és una cosa com etèria. Eduquem en valors. No. Educar en valors implica, igual que treballar per projectes, que has de tenir un pla i una estratègia. Educar la creativitat no és que els nens pintin de 40 colors. Educar la creativitat és educar persones que saben veure la realitat d'una manera diferent, que saben realment analitzar i observar bé, que saben fer bones preguntes i que saben donar-se en compte que la primera resposta mai és la bona i que si treballen en equip aconseguiran respostes millors. Això és treballar la creativitat. I això implica un pla des de P3 fins a segon de batxillerat en què vagis garantint tot això. Per tant, educar en valors, l'autosuperació, la creativitat i els altres que veurem, és tenir un pla clar i una forma de treballar absolutament imbrincada. Treballar la creativitat o, per exemple, el tema, jo què sé, de la resiliència, implica aprendre a treballar en l'error, igual que la tenacitat. Hem de descobrir amb els nois i noies la capacitat de treballar a través de l'error.
Descobrir que l'error és una oportunitat d'aprenentatge, que l'error és bo. I això s'aprèn en el dia a dia, i això s'aprèn treballant les coses en un projecte, amb 1000 coses. Capacitat d'empatia, de resiliència. Ens hem trobat en una societat que davant dels problemes, o no hi ha problemes, al principi de la crisi, nosaltres vam començar a treballar aquest tema al principi de la crisi. A l'escola va haver-hi moltes famílies que es van quedar sense feina i et deien, però no li hem dit al nen perquè no ho sàpiga. Com? Quan hi ha un problema s'ha d'afrontar, la primera cosa, perquè l'altra manera de fer és, no hi ha problemes, terme mig, resilient, afronto els problemes, i l'altre tema és, oh, pobre de mi, quants problemes tinc, oh, quan... I són aquestes dues tendències les que veiem, i hem d'ensenyar als nens i nenes que el tema de la resiliència és fonamental. I un element, que és el tema de l'esperança. Jo sempre dic que si una virtut haurien de tenir els professionals de l'educació és l'esperança. Atenció al tema de que quan nosaltres plantegem, perquè a més això és molt subtil, oh, aquest futur, aquests nois amb aquest futur. Perdoneu, el futur d'aquests nois i noies és el seu futur i per tant és el millor futur que tindran. I si volem que sigui diferent, treballem per canviar-ho, però el que no podem tenir és una visió desemperançada, i menys des d'una perspectiva religiosa. I això és un element que hem de tenir tots molt clar. Educació per la fortalesa, educació per la positivitat, educació que realment parteixi del reconeixement de les emocions. Treballar el tema de l'educació emocional és un element fonamental. I com treballar a l'aula? Per què hem de reduir el currículum? Perquè treballar en profunditat els temes, fer que els alumnes aprenguin a aprendre, requereix més temps. És a dir, és que es tracta de que l'alumne aprengui a fer coses diferents. L'alumne ja no aprèn coses, aprèn a aprendre. Per tant, atenció, que el que el profe haurà de fer és ensenyar-li a buscar informació de diverses fonts. El profe, el llibre, per què no llibres? Per què no internet? Per què no experimentació al laboratori? Per què no observació? Per què no parlar amb altres persones de l'entorn? Recerca d'informació de diverses fonts. A partir d'aquí, gestionar aquesta informació. A partir d'aquí, formació de criteri. Quina informació és rellevant i com fer-la. El que avui en dia s'ha de fer a les aules és això. Aquest és el treball. El paper del professor és aquí. El següent punt ha passat sempre. Arriba un moment que el nen aprèn. I el nen aprèn quan és capaç de dir amb les seves paraules, amb expressar amb les seves paraules, aplicar el que ha après. Quan és competent, realment en aquests moments és aquesta creació de llenguatge i pensament, que és absolutament màgica, que és el moment en què els nanos, i a vegades ho veus, estan treballant i de sobte els hi canvien les cares perquè realment han sigut capaços de descobrir el que estan aprenent. Ja han après, s'ho han fet seu. Aquest és el moment màgic. I com consolidar? Nosaltres, això ha sigut un element que ens ha ajudat molt. Aplicar, evidentment, l'aplicació és fonamental, i per altra banda, un element que és fonamental és compartir continguts. Les experiències d'aprenentatge servei entre grans i petits o petits i grans, les experiències entre companys d'una mateixa classe, les experiències de compartir han sigut fonamentals perquè tu saps fer el que saps explicar. I aquest compartir experiments per nosaltres ha estat un element fonamental. I una escola que està oberta a la realitat, perquè l'alumne el que aprèn no és ni per treure's un títol que no li servirà per poquetes coses, que li servirà per algunes coses, però poquetes. No és això. L'alumne ha d'aprendre que el que està aprenent a l'escola és útil per la vida, no per aprovar un examen. Per tant, projectes vinculats a l'entorn, projectes reals, aprenentatge a 360 graus, aquest aprenentatge ubicu, que sigui capaç de fer-ho tot. El que planteja l'OCDE, i per cert, tenim molta sort que l'OCDE, és evident que té un plantejament econòmic, sí? Però tenim molta sort perquè dedica molts recursos. Nosaltres a partir d'aquí tamitzem això i utilitzem-ho d'una manera com nosaltres volem a nivell educatiu, però planteja molt clarament això. Col·laboració família-escola fonamental. Si no s'aprèn en temps d'escola, si l'aprenentatge és obert, és importantíssim. I, atenció, i absolutament permeables als papers entre l'escola i la família. La família ha de venir molt a l'escola, ha de veure com aprèn. Els pares necessiten de fer molta pedagogia del canvi educatiu perquè les famílies l'entenguin i el vegin, i això és fonamental. Aprenentatge cooperatiu, un enfoc basat en la investigació i l'avaluació, etc.
famílies, sí, sempre. Eduquem amb elles. Per tant, és claríssim que ho hem de fer. Col·laboració amb l'entorn, 1001 activitat. Evidentment, l'últim tema, el que jo he dit, que és un tema fonamental i que implica el tancament del cercle, canviem la concepció de l'avaluació. Necessitem una concepció de l'avaluació, res del que fem a l'escola ordinària, a l'escola secundària, necessita una qualificació i una certificació final. Necessitem, fixeu-vos bé, donar informació al noi i noia perquè sigui capaç de continuar aprenent. Ens calen persones competents per aprendre, i m'agrada molt l'afirmació que ara us ensenyaré del Philippe Perrenot. Aplicar el coneixement creativament, perquè si no, intel·ligència artificial és una realitat. Aplicar el coneixement i generar coneixement en contextos nous. Aquesta frase del Perrenot hauria de ser dels elements que ens fixéssim, és d'aquelles de comentari de text, no és una frase de Twitter rapideta. Poder actuar eficaçment en diferents situacions concretes, mobilitzant i combinant en temps real i de forma pertinent recursos intel·lectuals i emocionals. És això, companys, és això. És a dir, exactament el que els nens han de fer a l'escola, han d'aprendre el procés, és això, actuar eficaçment en diferents situacions reals, fixeu-vos bé, concretes, de forma pertinent recursos intel·lectuals i emocionals. És que és això el que necessiten aquests nois i noies. És això el que després necessitaran aplicar a la seva vida real. Disposades a aprendre al llarg de la vida i per sobre de tot, amb aquest desig d'autosuperació i a més jo afegiria de compromís personal. Però ens ho creiem això? O ho fem perquè ens toca fer-ho, perquè ho fan els altres, perquè si no canviem la matrícula baixa, perquè ens sembla que d'alguna manera toca, perquè està de moda. Moltes vegades això ens fa plantejar-nos el fet de que realment, sí, però jo i les programacions i els llibres de text, i el que hi ha allà, i els nivells, i jo tot això tindré temps per fer-ho. Una de les coses que ens va passar al principi de tot del procés de transformació educativa a l'escola és que els alumnes els alumnes a vegades t'evidencien els teus errors. Nosaltres treballàvem per projectes, al principi de tot, estic parlant de fa, 6 anys, treballàvem per projectes i continuàvem moltes vegades amb temes de continguts. I els nens ens deien, estem acabant projectes, els professors ens diuen que hem d'acabar no sé què i ens hem d'examinar i ens estem tornant bojos. La paranoia nostra, la nostra situació absolutament abracadabrant, la reflectíem amb els alumnes. Si tu fas una opció de treballar de manera diferent, fas una opció. I ni problema de programació, ni problemes de falta de temps, ni problema de nivell dels alumnes. O sigui, hem de partir del convenciment que el que estem fent és diferent perquè requereix coses diferents. Per això és molt important reflexionar molt sobre el que volem fer, perquè a partir d'aquí les decisions i les formes que farem són importants. Nosaltres partim d'una concepció que moltes vegades ens passa, i perdoneu, però això és comunicació amb el Lujan, lecció 1. Moltes vegades nosaltres, els profes, ho fem sempre. Jo ja ho he dit. Però jo ja ho he dit, no serveix de res. Jo he fet una classe magistral brutal. Sí, però... Si l'altre no t'escolta, si la persona que ha de canviar no rep el missatge, per tant, fixeu-vos bé, que no es tracta, jo no vull tenir grans professors, jo vull tenir grans persones que siguin acompanyants, que siguin capaços de realment fer que els nois i noies mantinguin la capacitat d'aprenentatge. Són els alumnes els que moltes vegades dubten? Sí. Som nosaltres, per suposat. Internet ha estat l'interruptor, però és evident que el canvi educatiu ve determinat per el nostre canvi de rol de professors. Aquest és l'element clau, el que nosaltres siguem capaços de fer. Necessitem persones del professor aquest que ensenya passi a ser el professor que acompanya. Recordeu el tema de l'educació emocional i d'enfortir persones amb intel·ligència emocional. Recordeu la frase del Perrenot de posar en joc el tema dels recursos intel·lectuals i afectius. Per tant, necessitem persones, professors que acompanyin, que motivin. Per cert, una frase que és d'una antiga alumna nostra de l'escola, que es dedica a moltes coses, i havia sigut directora general de no sé què, i aquesta noia va posar una frase al Twitter d'aquelles que dius, hosti, motivar no és animar, sinó donar motius. Pensem-ho, perquè moltes vegades ens equivoquem. Necessitem un professor, i això va sobretot pels profes de secundària, perquè el profe de primària té una concepció en aquest sentit més propera a l'alumne,
Necessitem professors que no siguin jutges. La majoria de nosaltres som jutges. Este niño, yo esto no, porque yo sé si lo apruebo o si no lo apruebo. A més, amb un sentit de la justícia, que creiem en l'escola inclusiva, però després no ho apliquem. Bueno, si a este le apruebo, este también lo tengo que aprobar. Perdona, l'avaluació és de cada nen amb cada nen. I l'escola inclusiva vol dir s'aprèn de manera diferent, treballes de manera diferent i avalues de manera diferent. Diapositiva aquella del senyor, voy a evaluar como subís todos al árbol. Aquella diapositiva fa molta risa, però després tots a l'aula treballem avaluant, creiem que som justos quan avaluem a tots igual. L'avaluació ha de ser absolutament centrada en l'alumne. No volem educadors jutges. Però moltes vegades, i estic convençuda que aquí no, tenim educadors fiscals. Los voy a pescar, le voy a poner una pregunta que esto, a este no lo apruebo ni en la vida. Existeix. He puesto un examen y han suspendido todos. ¿Pero com? ¿Pero tu per què vols posar un examen que suspenguin tots? Esta pregunta no la hacen. Perdona, per què serveix l'avaluació? Necessitem profes que siguin professors, nosaltres en diem mestre sensei, que acompanyi, que motivi, el del Kung Fu. Però atenció, motivar no és donar copets a l'esquena, motivar és dir, ni dir tu puedes. Motivar és donar motius per continuar caminant i per continuar avançant. Motivar és una mica, i això ho fem tots, i jo crec que s'ha de fer, i aquí ho estem fent quan estem plantejant el tema del canvi educatiu, és anem avançant fins a la primera curva i quan arribes a la primera curva dius vinga, ja estem, continuem, que ve la segona, i ve la segona, i ve la segona. Això és el que ha de fer el bon mestre. Donar elements perquè els nois i noies motivar, donar eines de reflexió, d'anàlisi, d'acompanyament, perquè els nois i noies continuïn aprenent. Aquesta funció del mestre l'ha de fer de manera individual i de manera col·lectiva. És important el nostre procés de transformació personal, però és important que això ho compartiu. I vosaltres, a més, teniu la sort que podeu compartir amb xarxes i, per tant, establir moltes vinculacions entre profes de primer de primària, entre profes de llengües, entre profes de no sé què. I això dona molt joc de poder fer moltes coses. Lo fonamental, la clau del canvi, el claustre. Les possibilitats de que els professors puguin fer realment coses absolutament diferents. No és un repte fàcil, però és un repte apassionant. És la capacitat de dir que necessitem una nova escola. Estem vivint en un moment que educativament és absolutament apassionant. Tenim la sort que està de moda, que la societat entén que ha d'anar per aquí. Tenim la sort de que realment podem començar a treballar en aquest sentit. I això crec que és molt important i molt motivador. I tenim una responsabilitat que és brutal. A mi a vegades, i porto molts anys de directora, però et dona aquesta sensació de fotris, de dir, hosti, tinc una responsabilitat brutal, i a vegades no us passa que una angoixa de dir, seré capaç de complir les expectatives d'aquests nens, de realment ajudar que cada nen arribi al màxim? Però el repte és absolutament apassionant. Si a algú no li falta motiu és als professors, si algú ha d'estar especialment motivat, som nosaltres. I acabo amb l'Alícia. Si has d'estar quiet, has de córrer, però quan has de canviar has de córrer molt més. Per tant, allegro vivatge, brúixola ben enfocada, i a partir d'aquí nosaltres segur que avancem cap al futur, que és el que ens toca. Moltes gràcies, i ara contesto preguntes. Moltíssimes gràcies, Coral. Moltes gràcies. Ens has donat molts elements per la reflexió, pel debat, per pensar i de ben segur que són compartits per tots. Algú de la sala, per començar, vol adreçar-li alguna pregunta a la Coral? Quedareu bé, si ho feu. Sí. Claustre motivat, que els donem motius. Algú vol preguntar alguna cosa? Si no, jo puc començar a llegir. Doncs començo a llegir i us ho aneu pensant mentre perdeu la vergonya i trenqueu el gel. Ens ha arribat una pregunta des d'Igualada, l'Ingrid, que ens diu que quins canvis proposes en els estudis universitaris per oferir una bona preparació de mestres i professorat, si creus que s'està treballant seriosament. Hi ha propostes serioses, hi ha ganes de canvi, però és evident, i la universitat està intentant canviar, per cert, perquè vosaltres potser em dieu, la selectivitat, hi ha propostes molt serioses de canvi de la selectivitat, per tant, no pot ser una excusa. Moltes vegades, perdó, és que moltes vegades el tema de la selectivitat és una excusa pels profes de batxillerat per no canviar. Per tant, fora excuses, el batxillerat es pot canviar,
i posem-hi, perquè no podem jugar a la preparació d'una edat màgica que és dels 16 als 18 anys, perquè realment una edat en què els nanos són capaços de transformar-se, que han passat l'agòbio de l'adolescència, que ja són papallonetes, i has d'aprofitar aquestes papallonetes perquè realment arribin al món adult com a papallones precioses, ben formades i amb molta capacitat de volar. Per tant, perdre això per un dia que acaba aprovant el 98% o el 99% és una presa de pèl i és una excusa. Una. Dos, la universitat. Estan fent coses a nivell de formació, però els mateixos professors universitaris han de ser capaços de canviar. Hi ha intents, hi ha formes de fer, però també hi ha moltes inèrcies. D'alguna manera, el mateix que ens passa a nosaltres passa a nivell d'universitat. Ens trobem amb alumnes de màster que venen a formar-se a les nostres escoles o dels pràctics de magisteri, amb algunes coses ben fetes i amb altres coses que a vegades costa. Però jo crec que a partir d'aquí hem d'anar avançant amb aquesta transformació de les escoles universitàries, però mai ha de ser una excusa per nosaltres no canviar per lo de dalt. I a canviar lo de dalt. Nosaltres anem en bona línia, per tant, siguem valents i no busquem excuses. Algú d'aquí? Estan tímids encara. Continuï. Han de fer alguna pregunta, però jo quedem fatal. Home, i tant. N'estic segura. Ens pregunta el Nacho, des de Sants les Corts, amb tantes realitats diferents, com podem plantejar un treball comú perquè cada alumne aprengui a aprendre? El tema de l'atenció a la diversitat a les aules és realment el tema més greu. O sigui, l'educació inclusiva és, evidentment, l'educació que ha de ser, però requereix molts recursos. Hi ha un tema que em posa molt nerviosa també, és el tema de les ràtios. Moltes vegades sentim temes d'aquests de ràtios 12. No, ràtios 12 em sembla un disbarat horrorós. Ràtios 25, una aula de primària, 22, és igual, amb 2 profes a l'aula. És a dir, el tema de la codocència és fonamental perquè dona la visió de 2 enfocs. És a dir, clar, això és un tema que evidentment però és un tema que ve determinat pels recursos que l'administració ha de fer. I atenció, perquè a vegades hi ha grups de 12. Un grup de 12 és horrorós, és pobre, és empobridor. Un grup de 25 amb dinàmiques que poden ser amb grups diferents ens dona aquesta possibilitat. L'atenció a la diversitat i la capacitat realment de donar recursos diferents a tots els alumnes és realment un dels reptes que hem de tenir nosaltres. I quan parlàvem abans del tema de la formació, jo crec que és una de les coses que realment hem d'assegurar que hi ha una formació que ens permeti als educadors atendre la diversitat de manera adequada. I no dic atendre la diversitat dels alumnes amb dificultats, no, atendre la diversitat dels alumnes de tot tipus, del mico, del ocell, de tots els alumnes que tenim a l'aula, que cadascun són diferents i tenen formes diferents d'aprendre. Com anem de temps, companys? Un quart d'hora cada. Sí, vaig tirant, jo doncs. El Raül des de Rubí ens pregunta que amb tot aquest procés que heu fet vosaltres, com hi han participat els alumnes i els mestres de tota aquesta transformació? Els mestres des del principi del tot, és a dir, no hi ha cap canvi educatiu que pugui venir des de dalt. Fins i tot, jo us dic una cosa, pel que hem aplaudit, si l'administració ens dotés de doble de professors a les aules, o si ara hi hagués la brujada aquella que féssim així, i totes les atavics estiguessin, i totes les aules fossin grans, i tots tinguessin rodes, i tot no sé què, tot i així, això no provocaria el canvi si nosaltres no estem convençuts. És a dir, jo penso que la transformació ve per l'equip, pel claustre, per la persona i l'equip que treballa conjuntament, és la clau. I és evident que a partir d'aquí necessitem més recursos de professors, més no sé què, i hem de demanar a l'administració que respongui aquestes coses. Som escoles concertades i aquí jo crec que hi ha un paper fonamental de que l'administració assumeixi que el canvi requereix uns recursos determinats, que l'atenció a la diversitat a l'aula, que l'escola inclusiva requereix uns recursos. Això és fonamental. Per tant, els professors han de participar des del principi, en primera línia i realment. A vegades, es veu algunes vegades amb algun tipus d'organització, jo crec que a vosaltres no us passa, de dir, posem unes directrius i a partir d'aquí tothom aplica això. Donem uns models, jo he vist escoles aquí a Catalunya i fora de una mica el model francès, avui és dimarts i tothom explica això i tothom ho explica de la mateixa manera i tindrem el mateix examen. Això no és.
Un profe no és un replicador, un profe no és un robot, un profe és una persona creativa que, ajustant realment a totes les singularitats de l'aula, és capaç d'aplicar un projecte, unes formes de fer que comparteix, que se les creu i que parteix d'aquí les aplica de manera creativa. No podem tenir professors replicants que des de, jo què sé, des de Sants, que és el meu barri a més, des de Sants es marquen des d'allà, des del despatx, unes unitats de programació, es traspassen i aquí a tots els maristes treballem en aquests moments. Això no funcionarà, això és pervers, perquè el professor, un professor que no es cregui treball de projectes, un professor que no es cregui la inclusió, un professor que no es cregui que ha de canviar ell i que ha de ser exemple pels seus alumnes, és pervers. Vull dir, no funcionarà. És a dir, jo per això crec que hem de donar temps a la gent, als professors, perquè canvin, hem de fer una formació que transformi, que canvi, i hem de fer que la gent perdi por. I a partir d'aquí, quin ha sigut el paper dels alumnes? Els alumnes moltes vegades, per cert, els alumnes no sempre són motivats pel canvi, a vegades també són curiosament en algunes coses molt reactius, perquè també tenen uns recursos i perden les seves capacitats. Quan ho descobreixen, llavors són absolutament apassionats i al·lucinats. Nosaltres ens han ajudat molt, treballem molt el tema de la participació real, i a partir d'aquí ens han ajudat molt a aportar idees, a veure contradiccions que teníem, a establir línies de millora, però no, o sigui, es van incorporar en el nostre cas una mica més tard que els profes. Molt bé, doncs si no hi ha res més, ho deixarem aquí. T'agraïm moltíssim, Coral, aquesta xerrada, tots aquests elements que ens has donat, per pensar i per compartir. I moltíssimes gràcies per ser aquí. No, vosaltres per estar aquí. I ara, per anar continuant amb el programa, finalment és el torn de Pep Tort, que és el sotsdirector de la Fundació Champanyat, Fundació Anna Ravell, que si fins ara hem viscut una mica tot el procés que hem fet per arribar fins aquí i en el punt on som, el Pep ens explicarà les pròximes passes a seguir i què és el que ens trobarem d'ara en endavant. Quan vulguis. Moltes gràcies. Encetem aquest darrer moment comú, encara que estem via streaming, una vegada intentem explicar en aquest espai dos aspectes, un que serà les bases del nou model pedagògic i l'altre les passes a seguir aquest curs escolar i els propers cursos que venen en endavant. Acabaríem la sessió de streaming i començaria la part més concreta local, que ja animen els equips directius de cada una de les escoles i les comissions d'innovació. Mireu, quan parlem de les bases del nou model pedagògic de Maristes, al final de tot arriba un moment en què alguna cosa ha de quedar escrita i descrita. Fa 2 anys, en tot el procés participatiu que vam viure tant a les escoles com amb les famílies com amb els alumnes, ens sorgeixen una sèrie d'elements que en diem aquelles 24 propostes i aquells 10 trets. Però tot això s'ha de fonamentar, i això ha de quedar arrelat, ha de tenir aquell substrat de dir a on queda arrelat. La Coral parlava d'un arbre i on hi havia les arrels l'educació en els valors. Amb aquest model intentàvem que d'alguna manera també quedés descrit el que és el que volem. Aquella brúixola que ens ha de marcar el camí com volem anar. Quin és l'itinerari o quin és el terreny de joc en el qual cada una de les nostres escoles, formant xarxa, pot i té la necessitat de poder començar a descriure quina és la seva planificació a nivell del seu pla d'innovació de centre. Ho reprendrem després, pla d'innovació de centre. A l'hora de descriure aquest model i de deixar-ho per escrit, hem agafat uns criteris que són aquesta, la participació. Sí que és cert que primer hi ha hagut un equip, l'equip FITA 1, que estava format per diferents persones, educadors de les nostres escoles i de l'equip d'educació i de la coordinació de Maristes Xarxa i Innovació, que d'alguna manera han tingut l'oportunitat de viure durant 2 setmanes i mitja reflexió pedagògica. Només això, reflexió pedagògica, imaginar quin és
el camí que cada una de les nostres escoles ha de viure. Ho hem intentat fer des del rigor i des de la recerca, tenint en compte l'acompanyament de Miquel Àngel Comas, aportant a través de la Universitat de Barcelona, fent-se present amb nosaltres i acompanyant-nos en aquest camí, tenint en compte allò que venia del curs anterior, les 24 propostes i els 10 trets, i també intentant buscar consens en aquelles opcions més fonamentals. Com dèiem, va haver-hi un equip FITA que durant el curs passat, durant el primer i el segon trimestre, va tenir l'oportunitat de gaudir d'aquestes 2 setmanes i mitja per poder parlar de pedagogia, per parlar del fons, què és el que volem. Després d'aquest treball es presenta als equips directius de les escoles i es recomana que aquest document, en alguns aspectes del document, sobretot el que feia referència al mapa de metodologies i el que feia referència a com haurien de viure o quines coses haurien de viure els nostres alumnes a les nostres escoles, demanem a les direccions del centre que els equips directius, els equips pedagògics i les comissions d'innovació puguin fer treballs sobre aquests 2 aspectes, amb una valoració molt positiva, no només del que han llegit, sinó també del que han viscut. Equips pedagògics que mai havien fet una reunió conjunta, per exemple. I finalment, a la trobada d'equips directius de les Avellanes del dia 2 i el 3 de juliol d'aquest any, acabem de treballar una miqueta en més profunditat aquest document amb altres aspectes i el consensuem, el donem com a vàlid. Aquest és el document que cada un dels professors de les nostres escoles rebran al llarg del dia d'avui. És un document que treballa i neix del contingut del perfil de l'alumne, a través dels 4 pilars de Delors, a l'aprendre a ser, a l'aprendre a fer, a conviure i a conèixer, comencem a desgranar quin és el perfil de l'alumne, què és el que ha de viure i què li hem de donar als nostres alumnes que tinguin l'oportunitat de poder viure a les nostres escoles, en cada un dels moments que el tenim a l'escola, amb cada una de les activitats i de les propostes que els hi donem. A més, a partir d'aquest perfil de l'alumnat, que també en algun moment donem la participació, en aquest cas als presidents de les AMPAs de cada una de les nostres escoles, perquè en una trobada que vam tenir a Igualada doncs els hi vam fer l'activitat de conèixer el perfil, però primer pensar què és per a ells i què és el que ha de viure a l'escola marista un alumne, i vam poder veure que el consens entre el que ells ens deien i el que estava descrit per a l'equip FITA doncs era molt paral·lel. En aquest document també trobarem altres coses, a part del perfil, i a partir del perfil n'hem tret el que és les essències maristes, allò que en una escola marista és aquell flaire, aquella olor que no s'ha de perdre. I hem treballat també l'apartat de la metodologia, amb 3 espais diferents. Un són els ingredients de l'aprenentatge, un altre són els elements clau i un altre el mapa de metodologies. I enmig d'aquí, quines són les cultures que seria bo que les nostres escoles es treballessin. Cultura vocacional, emprenedora, transformadora, d'indagació, i al final del document tenim altres coses. Tenim el rol del professor, el rol de l'alumne, el rol de la família, algunes remarques sobre el tema de l'avaluació, algunes remarques que són recomanacions que vol dir que d'alguna manera després s'hauran de fonamentar i s'hauran de treballar en cada una de les escoles. I el mateix també algunes recerques i algunes remarques amb el tema de la lectoescriptura. Aquest document que avui el tindreu a les mans, algú, com deia la Coral, es tirarà a la piscina i el voldrà llegir de cap a peus avui mateix. Hi haurà altra gent que el guardarà fins que l'hagin de treballar. Hi ha altra gent que mica en mica l'anirà llegint. L'objectiu final és que aquest document, és evident, tothom el pugui treballar, però no de manera individual, sinó de manera col·lectiva, perquè d'aquí
ens sortiran o han de sortir les decisions de com volem treballar a cada una de les nostres escoles. El Pep abans ens deia, hi ha la recepta màgica, a l'equip FITA ja ens ha dit com hem de treballar, ho tenim tot clar i ja ens ho dona? No. Posem la guia, posem el terreny de joc i cada escola, cada claustre, cada equip, cada nivell serà el responsable de anem a veure com ho planifiquem, quines decisions prenem i quins acords necessitem per poder dur a terme. Quines remarques diríem que té aquest document? Doncs això és un document guia, un terreny de joc. Avui per a molts de vosaltres serà el primer contacte que teniu amb aquest document i per tant doncs, és un moment d'entrega del document i de començar a saber què hi ha descrit aquí. Amb les activitats que fareu tant avui com avui, la resta del matí i a la tarda, doncs, treballareu algun dels aspectes i que ho animaran les comissions d'innovació i els equips directius. I després, cada centre, al llarg del curs, haurà de concretar quin és el model pedagògic, aquell pla d'innovació de centre. En el teu context, amb el teu equip, amb la teva situació, amb el teu alumnat, amb totes les teves pròpies i diverses característiques que tens tu, posem-hi fil a l'agulla. Sabent que trobarem gent que tindrà actuacions immediates, que les podrà dur a terme, i d'altres actuacions que necessitaran una planificació, necessitaran una formació i després una aplicació. I com deia la Coral, no hem d'oblidar l'avaluació, perquè d'aquesta avaluació tornem a veure si hem de planificar de manera diferent, si hem de reestructurar l'engranatge. Quines són les properes passes per al curs vinent? Doncs bàsicament tenim dos objectius. Un és transferir a tots els educadors aquest document, treballar-lo, aprofundir, amb rigor, i també donant els espais necessaris perquè aquest document i aquestes paraules que trobarem a dintre hi estiguem d'acord. I si no hi estem d'acord, que hi hagi el suficientment espai per poder debatre pedagògicament què és el que nosaltres a cada una de les nostres escoles volem i com ho farem. I viure el procés. Ens agradaria que cadascú dels nostres educadors haguessin tingut la mateixa oportunitat que l'equip FITA 1, de disposar de tant de temps per poder parlar única i exclusivament de pedagogia, des de les 9 del matí fins a les 6 de la tarda, amb gent, amb ganes, amb empenta per poder millorar el repte que tenim. Però no disposem d'aquest recurs, però sí que hem de buscar els espais per poder-los tenir, per poder-los donar, per poder-los oferir i, a més, amb el repte de dir, tots hi estem implicats. D'aquí que ens trobem que la visió i l'horitzó comú, on hi havia els 10 trets i les 24 propostes, els hem anat treballant durant el moment de la participació al curs 16 i 17 i durant l'any passat. El focus també l'hem estat treballant durant el 17-18. I el que us demanarem que treballem aquest any serà aquest apartat d'innovar les opcions metodològiques, que agafa diferents àmbits, des de l'aprenentatge, des de les metodologies, des de l'avaluació, i ens queda un reguitzell de coses que les haurem de treballar la resta de cursos, perquè el Pep abans ens deia, quan parlem de la metodologia educativa estem parlant també de l'agrupament dels alumnes, l'agrupament del professorat, com avaluem, el temps, l'horari, bé, doncs pas a pas. Anem a veure primer quin és el nostre model, anem a veure com ho farem i a planificar i fins i tot a actuar, a fer petites actuacions, que això no vol dir, no, encara ens hem d'esperar un altre any, no, petites accions que ja podem realitzar en el nostre dia a dia. I la resta de coses aniran venint en els cursos següents. Continuar treballant amb el tema del lideratge per a l'aprenentatge i lideratge compartit, continuar treballant amb el tema de les aliances i en els ecosistemes d'aprenentatge. Per tant, en algun moment algú hauria sentit, hi ha un grup que es diu FITA 2, que aquests
pensaran només com serà la infantil i faran el marc horari de la infantil i ens diran com hem de treballar i ens donaran un paquet i a partir d'aquí nosaltres comencem a treballar. Hi ha una altra fita 2 que serà de primària i farà exactament el mateix, i una altra de secundària i una altra de batxillerat. Aquesta recepta màgica, que en algun moment, certament a l'equip coordinador, doncs creiem que era el camí que s'havia de seguir, l'hem canviat. I el que estem dient és que aquest grup Fita 2 som tots. Som cada una de les persones, cada un dels equips, cada un dels nivells, dels departaments, dels cicles. Cada escola és l'equip que ha de seure, ha de reflexionar, ha de prendre decisions, ha d'acordar-les i ha de planificar com s'executen, amb tota aquella vessant de formació, avaluació, etc. Per tant, concretament en aquest curs 2018-2019 tenim un moment en què volem treballar amb les comissions d'innovació, els caps d'estudis i els departaments, els cicles, per tant, en cada una de les etapes, doncs tots aquests aspectes d'aquí. Si teniu el punt de llibre, el que està marcat amb una línia, a la part esquerra són el que afectaria directament a les escoles. I la part dreta serien accions que des de la coordinació de Maristes Xarxa Innovació doncs faríem amb persones concretes de les escoles. Què demanem? Doncs això, aquests dos objectius que dèiem abans. Primer, transferir el model, per tant, treballar bàsicament des del mes d'avui, perquè avui ja comencem amb la jornada pedagògica, començarem a treballar el document de les bases d'un model pedagògic. Després, el dia 25 i 26 de setembre, tenim una trobada amb persones de les escoles, caps d'estudis i comissions d'innovació, per poder veure com aplicarem i com reestructurarem i com farem i dotarem els espais necessaris per poder treballar això en cada una de les nostres escoles. Per tant, serà un moment en què consensuarem com donar el temps necessari perquè cada un dels equips i els nivells puguin treballar i aprofundir en la part del document, sobretot en aquella part metodològica que dèiem de les essències maristes, del substrat, dels elements claus, dels ingredients d'aprenentatge, que ens donem un marge de temps des del novembre fins al maig per anar treballant aquests aspectes. Algunes vegades seran de manera de nivell o de departament, altres vegades seran d'etapa i altres vegades hauran de ser consens de tot l'equip del claustre. Paral·lelament, tenim que cap al mes de gener tindrem un input de com es viu el procés amb les comissions d'innovació. Per al mig, en algun moment vam parlar del que seria l'esfera de tastets. D'alguna manera, tot el que estem fent hem de ser capaços de poder-ho mostrar als altres. El Pep posava l'exemple de, escolta'm, potser a vegades anem a un congrés i anem a escoltar, però potser ja som capaços de que nosaltres podem anar a un congrés i aportar alguna activitat o alguna vivència o algun fet distintiu nostre. Doncs dèiem, això que potser és massa llunyà i encara ho veiem amb molt de respecte, potser amb les nostres famílies són les primeres coses que hem de fer. En el fons, ells són els primers transmissors del que es diu a la nostra escola. Els alumnes i les famílies hem de comptar amb ells, doncs també mostrem realment el que estem fent a la nostra escola. I finalment, cap al mes de maig, hi hauria una trobada de Maristes Xarxa Innovació també amb representants de diferents àmbits de l'escola que ens ha de servir per, molt bé, després de la reflexió, de la diagnosi, donarem unes eines perquè pugueu fer diagnosi de reflexió i prendre consens i acords. Després de tot aquest procés que ha de durar des del mes de novembre fins al mes de maig, anem a veure quin és el pla d'innovació de centre que s'ha dibuixat en cada una de les escoles. Ser capaços de compartir-lo, per això som xarxa, i també veure quines són les necessitats que d'aquí ens sorgeixen. Finalment, per treballar tot aquest procediment que s'ha de viure a cada una de les escoles, creiem que necessiteu
i les escoles necessiten acompanyament. Per tant, hi haurà un grup que estarà format per unes 14 persones que durant un temps determinat del primer trimestre es formaran bàsicament per fer aquest acompanyament de reflexió que volem que es visqui a cada una de les nostres escoles. I seran els encarregats també de fer aquest acompanyament directe a algunes de les escoles. Finalment, continuarem amb el tema de la formació, tal com estava planificat. Cada un dels equips directius ha decidit quina és la planificació per al curs vinent. Hi haurà escoles que faran únicament i exclusivament formació basat en el pensament i dedicaran aquestes 10 hores en aquest vessant, o altres han decidit 4 de pensament i 6 d'aprenentatge a través del joc o gamificació. Per tant, continuarem en el procés de formació i també amb el de la competència digital que hem començat aquest any amb tot el tema de l'Office 365. Per tant, el que ara us encoratgem és que tant, i ho dic en aquest ordre, el nivell, el cicle, els departaments, les etapes, les comissions d'innovació i l'equip directiu es posin en marxa. I ho dic d'aquest ordre perquè el lideratge compartit implica això, no esperar que algú ens doni com ho hem de fer, sinó treballar conjuntament per veure i pensar i somiar quin és el model, com el volem aplicar i com ens el planifiquem. Sempre des del consens, l'acord, el respecte a les decisions dels altres i amb el rigor de seguir aquest model que ja queda establert i que queda consensuat amb el document de bases d'un model pedagògic. Per tant, tal com diu aquesta frase, tot sembla impossible fins que es fa. Doncs això, encoratjar-vos ja a partir del minut 0, que serà d'aquí una estoneta, a poder aprofundir en el document, a compartir-lo i que sigui també un espai de creixement, professionalment, individualment, però també, sobretot, col·lectivament, a cada un dels claustres de les nostres escoles. Gràcies. Moltes gràcies, Pep, per aquestes paraules. I ara ja sí que hem arribat al final d'aquesta jornada. Gràcies a tots els que l'heu organitzada, gràcies a l'Escola Anna Ravell, que sou els que ens heu acollit i ens heu facilitat aquest espai per poder gaudir d'aquest matí. Gràcies a totes les persones que heu participat de manera activa, els que esteu connectats, els que esteu escoltant, i sobretot a tots vosaltres. Com ara deia el Pep, això és una feina de tots i cadascun de nosaltres, de persones motivades, implicades, entusiastes amb el projecte que tenim entre mans, i de tots nosaltres depèn que aquest procés de Maristes Xarxa Innovació sigui tot un èxit, i segur que ho serà. I no oblidem que el centre, en el fons, i pel que tots treballem, és per l'educació dels infants i joves, dels nois i noies, que són el centre i és el que dona sentit a la nostra missió. Doncs que tingueu una bona jornada de treball, que tingueu un bon dia. Gràcies.